Sembla que la Caterina s'ha convertit en la Diana del Guatlla i el senyor Tarragó. Se la volen treure de sobre per poder casar lliurement en Ramon amb la dona que li pertoca. I en Frederic, que amaga alguna cosa, no hi posa cap mena de trava. On va i què fa la Joana quan desapareix? Harder that the monkey can climb, the more it shows his. Un vell que vol casar el seu fill, Un fill enamorat que vol casar-se amb una pobra desgraciada. El vell fa tot el possible per evitar-ho. per evitar-ho, s'inventa lo de la bruixa. I la pobra quasi acaba la forca. Aquests comedians. Ai, sí. Quin riure. Sí, Tenia gràcia. Gens ni mica. a mi m'han fet una mica de por i tot. Ui, tranquil. No et fa l'únic. A tu també, eh? Un altre que jo sé. Coi de comedians? Sí. Els espavilaria ben de pressa, jo, amb aquests. Van tot el dia amunt i avall, enfotent-se de tot i fotent el brot. Veig que també us heu passat bé i tot, eh? Ja us dic jo que aquests no tornen a posar els peus a Sant Feliu pels meus. Hola, fill. Hola, pare. Quin fart de riure amb els comedians, eh? Sí, fill. Molt bonic, molt maco. Què hi ha, Joana? Que bé, passa. Moltes gràcies. O què us deia? Que aquests no tornen a posar els peus a Sant Feliu pels meus? Hola. Hola, Caterina. I nois, quin fart de riure amb els comedians, eh? Aquests comedians. Ai, sí. Quin riure. Sí, Tenia gràcia. Gens ni mica. Per què no has vingut a dinar? La mare està molt preocupada. Només té ganes de plorar. Deixa de perseguir-me. Estic bé d'acord? Joana, On va aquesta mossa? A la plaça de l'església. Doncs això, que aquests no tornen a posar els peus a Sant Feliu pels meus collons! Hola, fill! Hola, mare. Caterina, sisplau. Ara no! Però mare... A la plaça de l'església. I ara... Sóc jo que me'n vaig.